Avui és el Dia Internacional de l'Educació. Volem parlar de models educatius i hem trucat a les portes de la Maria Rosa Buxarrais, que és investigadora principal del grup de recerca en educació moral de la Universitat de Barcelona. Ara veurem què és, o coneixerem una mica més a fons què vol dir quan parlem d'educació moral. Primer de tot, però saludem a la Maria Rosa. Bona tarda. Bona tarda. Benvinguda al 360. Quan parlem d'educació moral, posa'ns una mica en context de què estem parlant. De fet, podríem dir que l'educació és educació moral, sempre. O sigui que a vegades hi posem el cognom moral per emfatitzar que el que estem volent és transmetre uns valors ètics a nens i nenes, a adults, a qui sigui, no? I no només això, sinó que aquests valors ètics es converteixin en comportaments coherents amb aquests valors, que és el més difícil d'assolir. Les persones podem parlar de valors, però després, a l'hora de la pràctica, ens costa actuar de forma coherent amb aquests valors, no? Que llavors, quan parlem d'aquest grup de recerca de l'educació moral, el que fa la recerca, que és establir uns valors